Bon dia. Bon dia. L'objecte de la present sessió és procedir a la constitució del nou Ajuntament d'aquesta població de Quartell a la vista dels resultats que es van produir el passat dia 28 de maig de 2023. Vos relaciona el procediment de constitució de l'Ajuntament de conformitat amb els que es disposa per la legislació electoral vigent que implica la realització de les següents operacions. Primer, constitució de la mesa d'edat formada per regidors electes de major i menor edat. Segon, acreditació de regidors electes davant la mesa d'edat presentant el seu DNI. El tercer, jurament o promesa del càrrec de regidor. I el punt final i quart, elecció d'alcalde o alcaldessa. Procedint a la formació de la mesa d'edat i per això se convida que pugen a l'estrada els senyors Elías Jiménez Condomina, i el senyor Miguel Chordà Rubio. Bon dia a tots i totes. Benvinguts sigueu i moltes gràcies per haver vingut així a fer d'això de l'Ajuntament. Es declara oberta la sessió per a la constitució de l'Ajuntament. Té la paraula el secretari i secretària per anar cridant de forma individualitzada cada regidora o regidora electe a efecte d'acreditar-ne la personalitat. Se crida a cada regidor segons l'ordre de l'acte de proclamació que ha expedit la Junta Electoral de Zona de Sagunt i comencem per cridar la senyora Eva Maria Vilarribelles. Com el senyor Elías Jiménez Condomina ja està ja present, cridi a la senyora María Orenga Izquierdo. A continuació, i vos recorde que teniu que estar en possessió del DNI, crida el senyor Miguel Chordà Rubio. No, perdó, ja està. Ara la senyora María Cristina Márquez Ferrer. El senyor don Vicent Calabuig Gaspar. El senyor don José Vicent Sebastián Godos. El senyor don Fernando Alabadí Ferrer. El senyor don Luis Francisco Molina Muñoz. Hem fet
la comprovació. Declare que existeix prou de quòrum per a la celebració de la sessió. Una vegada comprovades les credencials de tots els regidors electes, si existeix algun regidor a qui afecte alguna de les causes d'incompatibilitat previstes per la LOREG en les seues arts 262 i 263 o una altra legislació concordant que ho manifeste en aquest moment. Seguidament, no havent cap regidor ni regidora afectat per causa d'incompatibilitat, es farà la formulació del jurament o promesa d'acatament de la Constitució legalment exigit, per la qual cosa es convida a tots els regidors a posar-se de peus i se sol·licita que pel secretari es faça la lectura de la fórmula legal de jurament o promesa, llegint a continuació de forma individualitzada els noms de tots els regidors electes, a l'efecte que responguen si ho jure o si ho promet. Sí, el que passa que en aquest moment s'ha optat per la forma de que cada regidor, segons el vaig jo cridant i segons l'acte de proclamació, s'adreça al faristol que està al mig de la sala, on apareixen sobre el text de la Constitució espanyola les dues fórmules de jurament o promesa. Així que si no teniu inconvenient, jo aniré cridant a cada regidor i cada regidor serà present davant el faristol i farà i escollirà la fórmula que millor li paregui. Comença per la senyora Eva Vilar Ribelles. I que facis el jurament o promesa. Jure per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Quartell amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Señor don Elías Jiménez Condomina. No sé si és veritat, és un problema, sí. És un fall. Jure per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions de càrrec de regidor de l'Ajuntament de Quartell, en lealtat al rei i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Señora doña María Orenga Izquierdo. Jure per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Quartell amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana.
Senyor don Miguel Chordà. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Quartell amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Senyora doña María Cristina Marquès Ferrer. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Quartell, amb lleialtat al rei per imperatiu i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Senyor don Vicent Calabuig Gaspar. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Quartell, amb lleialtat al rei per imperatiu legal i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Senyor don José Vicent Sebastián Godos. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Quartell, amb lleialtat al rei per imperatiu legal i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Senyor don Fernando Labadí Ferrer. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions de càrrec de regidor de l'Ajuntament de Quartell, amb lleialtat al rei per imperatiu legal i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. I finalment, senyor Lluís Francisco Molina Muñoz. Promet, per la democràcia i els drets socials, amb consciència i honor, les meves obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al poble de Quartell i defensar la Constitució. Bo, queda constituït l'Ajuntament de Quartell. A continuació, es procedirà a l'elecció de l'alcalde o alcaldessa, per la qual cosa el secretari té la paraula per a explicar el procediment d'elecció. El secretari explica el procediment d'elecció. Home, doncs talla meu. Si jo ho tinc marcat, o sigui que... Eva Vilar i Cristina. Claro, tinc que dir-ho als regidors. Quins regidors encapçalen... No, espera. Segons l'article 195... A veure... Sí.
segons l'article 196 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General, per l'elecció d'alcalde o alcaldessa se votarà per part dels regidors les candidatures que se'n presenten. Primer s'hauran de presentar les candidatures i les candidatures seran votades. El tipus de votació pot ser ordinària, nominal o secreta, però en aquest cas, si no s'ha optat per la votació de tipus secret, que disposeu d'uns papers que podeu doblegar i introduir en la urna, que tenim a l'efecte. En aquest cas se segueix la tradició que ha hagut en altres eleccions de l'Ajuntament de Quartell i aleshores el següent pas és quins regidors dels que esteu ací voleu ser candidats a l'alcaldia. Un apunte. Se proclama candidata a l'alcaldia la senyora Eva Vilar-Ribelles. Eva Maria Vilar-Ribelles, del Partit Popular. ¿Tiene altra candidata? Que encapçali la seva corresponent Maria Cristina Márquez Ferrés. Algun altre candidat? Vale. Aleshores, queden proclamades com a candidates electes a l'alcaldia la senyora Eva Maria Vilar-Ribelles, del Partit Popular, i la senyora Maria Cristina Márquez Ferrer, d'Acord per Guanyar. Aleshores, podeu procedir a la votació escrivint en cadascú de les paperetes que vos han deixat el vot per una candidata o altra i les dipositeu en la urna habilitada a l'efecte. Bueno, a veure, primer votaran els membres de la mesa d'edat, que tindrà que votar primer el senyor Miguel Jordà com a menor d'edat i seguidament el president. I a continuació podeu, sense cap ordre preestablert, deixar el vot en la urna, la resta. Pasan todos, ¿no? Bueno, pues entonces... Ahora tens tu que mirar lo que han votat i tu tens que fer
No. Simplement vos a favor d'un i vos a favor de l'altre. Ja està. No t'has preguntat res només. Maria Cristina Marquès Ferrer. Eva Maria Vilar Ribelles. Maria Cristina Marquès Ferrer. Eva Maria Vilar Ribelles. Maria Cristina Marquès Ferrer. Maria Cristina Marquès Ferrer. Eva Maria Vilar. Maria Cristina Marquès Ferrer. Eva Maria Vilar. Eva Maria 4. 5. Perquè ha anunciat ara que el porti a la vot. Gràcies. Sí, ja el tinc. Sí, realitzat l'escrutini, el resultat és el següent. Vots a favor, Cristina Marquès, 5. Vots a favor d'Eva, 4. Abstencions, 0. Vots en blanc, res. Vots nuls, 0. Queda proclamada l'alcaldessa de l'Ajuntament de Quartell, la regidora senyora Maria Cristina Marquès Ferrer. Demane que es dirigisca a la taula. Accepta vostè el càrrec d'alcaldessa de l'Ajuntament de Quartell? Sí, accepto. Ara és el secretari que te queda. Demana al secretari que faci la lectura de la fórmula de jurament o promesa d'acatament de la Constitució. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcaldessa de l'Ajuntament de Quartell en lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Promet. Que pot ocupar vostè la presidència.
Benvinguts, bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies per compartir amb tots nosaltres aquest moment que al cap i a la fi és el moment de tots, és el moment de Quartell, és el futur de Quartell. Per a començar el nostre primer acte de constitució de l'Ajuntament farem escolta, donarem la veu a tots els grups que han participat en aquest procés i ens escoltarem, ens atendrem i després proseguirem amb l'acte. Així que dono la primera paraula a la senyora Eva Maria Vilar, que ha sigut la persona que ha obtingut el major recolzament en el municipi el dia del 28 de maig i escoltarem amb tota l'atenció tot allò que ens aporta i que ens faça fer de Quartell el poble que volem. Bon dia a tots. Ara sí. Bon dia a tots. Vaig a llegir perquè no vull oblidar-me de res del que vull dir. I en primer lloc vull donar les gràcies a les 471 persones que han confiat en la nostra candidatura i projecte. 471 persones no són poques persones. Són més que les que han pogut alcançar la segona llista votar en les seues millors resultats de l'any 2019. Però no han estat suficients per a que puguem governar ja que les dues llistes que hi ha en una total situació legal han volgut que jo no governe. Diuen que les esquerres són més que les dretes i que tenen més vots. Tenen tota la raó, perquè molta gent d'esquerres ha votat a la nostra llista i per això hem obtingut aquest resultat, perquè molta gent d'esquerres ens ha confiat a nosaltres el seu vot. Jo em pregunto, realment en un poble de 1.600 habitants hi ha esquerres i dretes? Estaria bé que des del públic respectàrem la intervenció. Voler que el poble tinga un bon nivell i que millore la vida dels seus veïns és de dretes, pregunto jo? Jo pense que no. La meva intenció no ha estat mai fer ideologia o política, i ho vaig dir. I ho vaig dir en el meu programa. Això ho deixem per a la política nacional, per a qui viu d'això. Nosaltres només volíem ficar en marxa un projecte transformador i de millora. I pensem que hem encertat, a la vista dels resultats, dels quals com a candidata em sent molt orgullosa. I encara que no seré la primera alcaldessa d'este poble, sí que soc, com ha dit Cristina, i li ho agraïsc, la veritat, la primera dona en guanyar unes eleccions democràtiques en Quartell. Amb un marge important. I, per tant, candidata amb molta simpatia entre els veïns, el qual m'ho han demostrat no sols en les urnes, sinó cada vegada que han vingut a veure com estic i com me sent. Poden estar tranquil·les aquestes 471 persones que ens han votat, ja que durant els propers 4 anys defensarem els seus interessos des de l'oposició. Farem escrutini de les accions del govern. Esperem recolzar i que tinguem moltes coses en comú, perquè jo vull recolzar tot allò que siga el millor per al meu poble. Me dona igual de qui vinga. Me dona exactament igual. Tot el que jo veig
el que nosaltres vegem que va ser bo per al nostre poble, ahir aneu a tindre el nostre recolzament. Seré la primera que ho aplaudiré, serem els primers que alçarem la mà. No anem a ser una oposició dòcil. Farem la faena que ens toca, perquè nosaltres defenem a 471 persones que s'han votat. I tenim que treballar per a que les pròximes eleccions puguem ser nosaltres qui governem este poble. No vull acabar sense tractar la meva situació personal. Pareix ser que ha sigut un tema de molta preocupació i que ha suscitat entre algunes persones un poc d'interès, no sols en la campanya, sinó també a nivell d'anar preguntant als meus companys i creant dubtes sobre la meva persona i la meva honorabilitat. I directament demanant-me explicacions el mateix dia en què vaig ser la guanyadora de les eleccions. Preguntant-me en tot moment què pensava fer i pareix ser estava obligada a dir-ho. Doncs bé, em veieu així tots, en la cara molt alta. Així estic. Estic així orgullosa, recollint la meva credencial com a regidora d'aquest Ajuntament per representar a les 471 persones en les que tinc un compromís. Vos explique què he passat a la situació especial en aquesta administració de la que m'heu vist treballar durant molts anys i he intentat servir-vos a tots igual. A tots igual. El dijous passat va ser el meu últim dia de treball. Per tant, em dedicaré tot el meu temps a treballar per al poble de Quartell i els seus veïns des de l'oposició. Espere que la ràbia o ira contra la meva persona, ja bé siga a nivell personal com a través de les xarxes socials, es pare. No tinc xarxes socials, m'entere de tot el que me diu la gent. Jo no tinc xarxes socials, i no m'agradaria que això passara en un poble, perquè jo vull que al meu poble. Doncs recomane a totes aquelles persones que tinguen intenció d'atacar-me a mi com a persona, per favor, que s'eximisquen. Estaria bé que respectàrem el torn de paraula. Hi ha persones que venien ací amb intenció de veure en quina cara ens quedàvem, els meus companys i jo, en veure que no ens donaven el vot. Nosaltres era algo que teníem assumit, però assumit antes d'això, era algo que podia passar, no ho hem dubtat en ningú moment. N'hi hagué una persona que digui que mai venia i que sols venia per veure les cares de bobos que mos se quedava. Les cares no són ningunes més que de felicitat. Felicitat per el poble de Quartell. Felicitat perquè vagin les coses avant. Felicitat perquè siga un poble unit. Per favor, és un poble de 1.500 habitants. Dono les gràcies a tots. Espero no haver ofès a ningú. Dono les gràcies a la gent que ha depositat la seva confiança en mi. Dono les gràcies a tot el món que ha estat dins d'aquest Ajuntament durant els anys que jo he estat ací com a funcionària pública. I dono les gràcies al poble de Quartell
i visca el poble de Quartell. Visca! Gràcies, Eva. Passem a escoltar a Lluís Molina. Bé, després d'escoltar aquesta apologia personal, pues caldria parlar més per lo que se va fer i no per personalismes, però bueno, ho deixem ahí. Jo agrair a tots els que estigueu així amb nosaltres. Us demanaria, per favor, sé que som molta gent i que és molt fàcil els comentaris, però anem a intentar respectar per a que tots puguem escoltar-nos. Bé, donar-vos les gràcies per la vostra assistència, donar les gràcies tant als companys de Compromís com PSOE per aquesta capacitat d'entendiment que han tingut durant aquests dies davant el procés que al final ha configurat aquest acord per a que puguem tindre un govern d'esquerres. A nosaltres no ens pesa que estigueu, us parla a vosaltres a l'oposició, en absolut ens pesa. Al contrari, creiem que teniu que estar perquè farem una bona oposició i és el que toca. I respectar-vos anem a respectar. Si anem per el pas de no respectar, doncs això cada un. Jo per almenys no vaig entrar en aquest fang, ja vos avisi a tots, quan dic a tots. Per supost, donar-li les gràcies, com dia, als nostres companys de Compromís i PSOE per a poder haver arribat a aquesta configuració d'aquest acord. Un acord que realment va estar vinculat a tots els veïns, i quan dic a tots els veïns és als que no ens han votat també, perquè al final nosaltres treballem per al poble, per a tot el poble, no treballem només per als que no ens han votat, inclús nosaltres que ha sigut la formació política que menys vots ha tingut, però com dia també la nostra companya Eva, legalment han pogut fer una configuració d'esquerres en democràcia. I això és el que anem a fer, treballar per a tot el poble. Està clar que en aquesta legislatura anem a tindre moltes pedres, anem a tindre moltes dificultats, però crec que tots els companys, des de Cristina, passant per Calabuig, passant per Pep i Alabadí, estem, jo diria no que més que preparats, estem per la il·lusió de demostrar que se pot governar d'una altra manera, no en la corrupció i no en el clientelisme, sinó realment en treballar per les persones i per la gent. Ahí és on estarà aquest equip de govern. No estarà mai dins de la prevaricació i mai en la corrupció. I per tant, nosaltres recolzarem, anem a fer propostes dins de les nostres ideologies per a que puguen ser beneficioses per al bé comú de Quartell, perquè nosaltres sí que anem a treballar per al bé comú de Quartell. Som una persona, però som un grup molt gran i anem a estar treballant per aquest factor. I des d'ací, per supost, crec que tots estem d'acord en que entrar en paraules grosses i que puguen ofendre no van a cap puesto. Jo no vaig entrar per ahí. Jo sí que no entraré per ahí, ni en les xarxes, ni en la tele, ni on siga. Podreu insultar-me tot el que vos doni la gana, que de fet ja ho heu fet. Perdó, no. No, tu ja saps per què va. Però bueno, no anem a entrar per ahí. Home, que me digueu traïdor és algo que ofèn. Que me digueu traïdor, que Roma no paga traïdores, és algo molt fort. I tots els que estan així ho han sentit. Però jo no he entrat ni entraré. Podeu dir el que vos doni la gana. No ho dic perquè com heu entrat d'una manera personalista, quan el que teniu que fer és el que aneu a aprovar o el que aneu a fer per el poble, doncs això ho dic. Però de tota manera, moltes gràcies i Quartell endavant i batega. Anem a intentar donar-li el caire valuós que té l'acte de constitució de la 12 Corporació Municipal de Quartell. En primer lloc, voldria agrair a la portaveu de l'oposició, Eva Vilar, les seues paraules, la seva fortalesa i la determinació per seguir treballant i millorant per Quartell. Gràcies, Eva. Estic segura que aconseguirem consolidar un bon projecte.
als companys d'Esquerra Unida i molt especialment a Lluís Molina, que han volgut emfatitzar la necessitat d'avançar en clau d'igualtat, de transparència, d'aposta pels serveis públics i essencialment per la necessitat de posicionar-nos des d'una mirada d'esquerres en l'impuls d'aquest nou moment que ara arranquem. I certament estem d'acord, ens cal virar cap a les persones i des d'avui ens han encomanat els veïns i les veïnes de Quartell que ens posicionem al seu costat. Després de 12 edicions, la Corporació de Quartell camina en veu de dona i sí, estic contenta. No seria just, per la meva banda, ignorar la senda que han deixat persones responsables i compromeses amb el poble, com ara Esther Tortonda, Elga Torrente, Fina Furió, Rosabel Gaspar, Laura Gil, Mari Carmen Queralt, Laura Rivera, Anna Forner, Àngela Ballarri, Esther Navarrete, Àngels Navarro i permeteu-me la referència especial a Emília Ferrer. Que sí formar part del primer Ajuntament Democràtic de Quartell. Sense la seva empremta, de totes elles, ara no podríem arrencar aquest camí. Per això, en primer lloc, voldria reconèixer públicament a cadascuna d'elles la dedicació i el compromís amb un món que legislatura a legislatura ha anat creixent en igualtat. Després del dia d'avui, a les Valls serem 3 alcaldesses. En el meu cas, ser la primera alcaldessa de Quartell suposa un salt qualitatiu en el camí. Espere que siga el primer de molts passos envers aquesta nova Itaca, que potser perseguirà Elia, o Agnès, o Lucía, o Joana, o Zoe, o Clara, o Andrea, o Helena, o Laia, o Mar, o Blanca, o Martina. Totes elles conscients que la llibertat, com deia Clara Campoamor, s'aprèn exercint-la i que ens cal assumir la responsabilitat avui més que mai. Deia Campoamor, com molt bé recordareu les dones de la tertúlia, he treballat per tal que en aquest país els homes troben a les dones a tot arreu, en tots els llocs, i no sols on ells vagin a buscar-les. Doncs amb aquest rerefons arriba avui ací, conscient de la necessitat de ressignificar aquest espai i molts altres amb veu de dona i voluntat de diàleg. Amb fermesa i decisió des de l'escolta activa i la política de l'acompanyament i les cures. I potser alguns no sabreu què vull dir o no compartiu aquesta mirada, però sincerament crec que el segle XXI, aquesta nova legislatura, no pot viure's des de la política dels egos. No som del meu partit o del meu bàndol. Deixem el jo i la propietat patrimonial d'una institució com aquesta, demanda, i vivim el moment amb la normalitat que reclama cada instant. Som hereus de la lluita democràtica de moltes i no podem mirar enrere i virar contra els interessos de les persones. L'Ajuntament és la casa de totes i tots, la llar del poble, el cor d'un cos que cal oxigenar. I ara ens disposem a treballar amb humilitat, honestedat, rigor i solvència, per tal que totes les veïnes i els veïns de Quartell puguen viure millor, perquè els batecs ens permeten anar endavant i consolidar un poble igualitari, acollidor, sostenible i just. Ens conformem avui com un equip de govern, divers, plural, crític i conscient de la dificultat de la tasca que tenim per davant, però alhora entusiasta, compromès, responsable i fins i tot esperançat.
perquè la política municipal és el primer graó d'una administració que cada vegada perd més el punt de vista, que som els veïns i les veïnes. L'Ajuntament, que conformem avui, junt amb els companys d'Esquerra Unida, naix en la paraula i el compromís per un quartell de totes i tots. Un poble distingit per l'aposta dels serveis públics, la transparència i la qualitat en la gestió. Aquest serà, doncs, el fruit de les polítiques del nosaltres, mai al servei d'uns i en detriment d'altres, mai feta en benefici d'uns pocs. Perquè les polítiques de la cura, de l'atenció i l'acompanyament, en definitiva d'esquerres, enfatitzen la dedicació a les persones. Les aventures i coneixences que ens depararà la nova Ítaca brollaran del diàleg i la fermesa radicarà en la paraula. Aquesta és la seu del nosaltres i potser cadascú parlem des del nostre ego, però serà l'escolta de l'alteritat que ens permetrà consolidar línies d'acció comuna. Els canvis que experimenta el món i, conseqüentment, el nostre poble són excepcionals. Per això ens calen polítiques compensadores i generadores d'equitat. Accions que garantisquen un espai cultural ric, una escola pública que parle en la nostra llengua, una atenció diversa i individualitzada per a les persones majors, així com dinàmiques educatives i d'oci per als més menuts, o la cura de l'entorn i els espais urbans amb les persones sempre en el centre. Així doncs, assumim la nostra veu des de la consciència que tota política que no fem nosaltres ens la vindran a fer. I amb els velams oberts encetem ara aquest viatge a Ítaca. Gràcies, alcaldes d'altres municipis, per l'acompanyament, així com companys dels partits que heu volgut compartir amb nosaltres aquest instant. Gràcies als companys d'Esquerra Unida, el meu més sincer desig de cooperació i compromís. Gràcies al grup de l'oposició per obrir la vostra disposició i, sobretot, moltíssimes gràcies a totes i tots els qui ens acompanyeu en aquest viatge. El grup que hem conformat en Socialistes Compromís, vosaltres sou la força, la calidesa, la complicitat i l'energia. La vostra mirada, les propostes, l'anhel de fer un quartell millor, un poble singular, guiaran el nostre camí. No acabaré sense tenir unes paraules de record per a una persona que avui estaria orgullós, tot i les seues reticències, com les que ara corprenen ma mare. Enrique Marquès miraria els ulls des de l'immens blau dels seus i m'encoratjaria dient, va pequeña, va, perquè els pares són l'arrel de l'arbre que ara conformem, la germana, els germans, les cunyades i amb els nebots de la mà que ben segur faran d'aquest viatge un món més habitable. I ara sí, acabe amb l'agraïment als amics i les amigues que dia rere dia m'encoratgeu la vostra complicitat, que m'enlluerna. Finalment, agrairé a la persona que més patirà amb i per mi. Boro, gràcies per cada instant. I sí, ja ho sabeu, no puc acabar d'una altra manera. Tenim apenes el que tenim i prou, l'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per a viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senta la veu de tots, solemnement i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolte. I en acabat,
que cadascú es vesteixi com bonament li plaga i via fora, que tot està per fer i tot és possible. Gràcies a totes i tots. Gràcies. Gràcies, sí, donem per constituïda la 12 Corporació Municipal de Quartell i sé que fa molta calor, però permeteu-me un instant més abans de tancar la sessió d'avui. Potser us sembla ja agosarat, però considere que estareu d'acord amb mi amb la pertinença d'aquest acte. Volem fer un reconeixement al treball, la dedicació, la responsabilitat i el saber fer, la imparcialitat i la consciència sòlida d'haver dedicat tot el seu esforç al quartell que vol. Per això considerem oportú que Pere Campos Jiménez tinga el seu espai en aquest panell visual que rememora els alcaldes del segle XIX i del segle XXI del nostre poble. Ara sí, encetem aquest llarg viatge amb el somriure i la determinació que, com dia Martí i Pol, tot està per fer i tot és possible. Gràcies. Esperem que aquest espai que ara empleneu estiga sempre viu com ho està avui, perquè Quartell és el nostre poble i el volem viu. Gràcies a totes i tots, alcem la sessió i fins ben aviat.